Som-hi, ara sí, falta mig minutet perquè siguin en punt un quart de cinc de la tarda i és moment de seguir desgranant l'actualitat. Actualitat que avui ens porta a parlar, tal com els avançàvem tot just fa una estona, de la gairebé trentena de tractors i cotxes particulars que aquest dimarts han fet una marxa lenta des del Morell i fins a la indústria Repsol a Tarragona per denunciar l'escalada de preus dels carburants i fertilitzants. Després de recórrer els 2 quilòmetres de distància que separen el municipi de la indústria, els tractors s'han plantat davant les oficines de Repsol i han bloquejat un curt tram de carretera que dona accés al complex. I és que Unió de Pagesos calcula que el cost del gasoil ha pujat el darrer any un 215% i retreu els beneficis de Repsol amb refineria a Tarragona de gairebé 2.500 milions d'euros. Ara mateix converteix una estona amb nosaltres el coordinador territorial d'Unió de Pagesos al Camp de Tarragona, Pere Guinovart. Molt bona tarda i benvingut al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al nostre territori. Gràcies per acceptar la invitació del programa. Molt bona tarda. Tenim entès que la mobilització d'avui sota el lema La pagesia diu prou s'allarga fins aquesta tarda. De fet, vostè ara mateix es troba encara en aquesta concentració, just al davant de la refineria. Aquesta mobilització es donarà per acabada a les 6 de la tarda, però també voldria fer una aclaració abans. Han vingut 70 tractors i molta altra gent del mar del territori, perquè si anem anant restant, cada vegada que serem menys. Jo crec que s'emmarca dintre de la pagesia diu prou. La pagesia diu prou i portem ja 4 mesos de mobilitzacions. I no és casualitat que hagin triat l'empresa Repsol, perquè l'empresa Repsol, de tots els costos de producció, un tant per cent molt elevat, en són els responsables. Si comencem pel tema del gasoil, que vostè deia que s'havia pujat un 200%, si parlem de fitosanitaris i d'adobs, doncs que han tingut pujades del 35% i el 40%, si parlem del plàstic que utilitzen els nostres pagesos amb hivernacles i amb les plantacions d'horta, i definitivament, si hi afegim que Repsol és als consells d'administració de l'Electra, de les elèctriques, doncs tot aquest món fa que hàgim decidit que avui ser davant de l'empresa Repsol. No, nosaltres en aquests moments a la pagesia diu prou, portem ja mobilitzats a l'entorn de 5 mesos, ens hem mobilitzat per tot Catalunya, cada comarca ha fet la seva mobilització, els companys de la Llet fa 8 mesos que s'estan mobilitzant i el que l'última que vam fer aquí va ser la que van fer les grans superfícies, que la van fer també a nivell de tot Catalunya per denunciar els beneficis que tenen Mercadona, començant per Mercadona i per tots els altres supermercats que tots han tancat en beneficis i nosaltres els preus tots són en pèrdues. I avui veníem a Repsol i tot seguit prepararem una nova mobilització, perquè el problema més greu que té avui el sector agrari és que tots els sectors de producció estem en crisi i les responsabilitats d'aquests sectors estem en crisi, per una banda ve de l'oligarquia, de les grans superfícies de l'alimentació, per l'altra, els fons d'inversió i l'oligarquia que domina tot el tema dels cereals. No és cert que de cereals no fessin falta, hi havia al Port de Tarragona hi havia reserves per 7 mesos, es va dir que no hi havia reserves, s'han pujat el creixes. Aquests fons d'inversió treuen el nostre producte a bolsa i el que fan creure que no n'hi ha quan el mercat hagués estat estabilitzat els seus preus 7 mesos. Cosa que ha reportat que el cost del pienso en el tema de ramaderia s'hagi pujat també entre un 30 i un 40%. A més, si li afegim després els costos del gasoil, com us he dit, o de les elèctriques. Senyor Guinovart, ens acaba de deixar anar molta informació. Ara mirarem de desgranar-la una miqueta i ens centrarem en detall en tot això que ens explicava. En tot cas, li demano disculpes per aquesta xifra a la que fèiem referència de participació. Era una primera dada de la que disposàvem. Corregim, fem aquest matís, la 70ena
de tractors i de vehicles que s'han concentrat. En tot cas, com valora la concentració del sector de la pagesia al territori? Satisfet per la resposta que hi ha hagut? Si estàs satisfet de la resposta de la gent. Bé, satisfet sempre hauríem de ser sempre, des de Unió de Pagesos sempre diem que hauríem de ser més. Jo estic satisfet, hem aconseguit el nostre objectiu. Estarem aquí fins a les 6 de la tarda i s'ha aconseguit l'objectiu, que era l'important. L'important era aconseguir l'objectiu i l'important és anar creant un clima en el marc de tots els nostres territoris. No s'acaba en aquests moments amb el que us he vingut dient, sinó que també hi tenim tot el que és la llei de medi natural, que entenem que no, durant 3 anys no s'ha aplicat ni un sol article. Entenem que la llei de cacera ja hauria d'estar feta. Entenem que el Parlament ha de voler quina és la Catalunya que vol, i dintre del marc de totes les problemàtiques que tenim del món rural s'hi ha afegit el de les renovables, que, com comprendreu, també perjudica a part del sector agrari. Tot i dir-vos que la Unió de Pagesos diem que sí a les renovables, diem així no, volem les renovables per territoris i ser solidaris, en tot cas, amb la ciutat, però el que no acceptarem és que trepitgin tot el territori de Catalunya en el tema de les renovables. Veig, senyor Guinovart, que més enllà dels combustibles hi ha un malestar generalitzat dintre del sector de la pagesia. Ara ens parlava de les renovables, ens parlava també dels cereals, ens parlava del paper que té l'administració, en aquest cas tant el govern de la Generalitat com l'executiu de Pedro Sánchez. El sector de la pagesia, un dels sempre castigats i un dels que potser menys solucions se li està donant l'administració. Bé, la solució és que des del Parlament de Catalunya o de l'Estat espanyol fossin capaços de fer una llei que no es pogués vendre per sota els preus de cost. Una llei de pèrdues, que en diem. Perquè, si no, nosaltres, els costos aquests, en qui repercutirem? Aquests 40% o 50% que tindrem d'augment dels nostres costos que ja hem hagut d'invertir en el marc del territori, quan vindrà el fruit ens pagaran els mateixos preus, i vol dir que les nostres pèrdues, incrementarem les nostres pèrdues. I si el que no entén el govern de la Generalitat i el govern de l'Estat, que no es pot continuar amb un model d'agricultura com el que tenim, doncs lamentablement molts pagesos hauran de plegar. I el que ens preocupa molt, moltíssim, és el tema dels joves agricultors. Les joves incorporacions de pagesos que s'han fet durant aquests 3 o 4 anys tenen moltes dificultats per poder continuar i amb les seves explotacions. Si aquests joves, que són la continuïtat del sector agrari, ens pleguen i no som capaços des de l'administració autonòmica de donar-los un revulsiu perquè puguin continuar i es guanyin la vida a les seves explotacions, doncs amb un plaç molt curt, ara som un cens molt petit, però amb un plaç molt curt no quedarem ningú. Senyor Guinovart, avui aquest matí el coordinador nacional d'Unió de Pagesos, el senyor Joan Cavall, ha manifestat que en no haver rebut cap mena de resposta per part del ministre d'Agricultura, han adreçat una carta al president del govern. Què n'esperen? Si és que n'esperen alguna cosa, si és que són optimistes en rebre algun input d'aquesta missiva? Nosaltres el que hem de ser és sempre optimistes. Quan fem una carta esperem que ens la contestin. El que passa és que després, segurament que si fem aquesta carta i no pressionem i no hi ha mobilització, es quedarà damunt de la taula i no ens escoltarà ningú. També el Parlament de Catalunya hem demanat que mogui fitxa d'una vegada i hem de continuar reivindicant la nostra situació actual perquè es mogui fitxa, perquè si no reivindiquem els papers se queden damunt de la taula, plans estratègics a nivell de Catalunya, s'han fet 5 o 6 plans estratègics de com volem l'agricultura catalana, però no se n'ha tirat cap endavant. El que demanem és que els plans estratègics que estan fets
que hem treballat conjuntament amb l'administració, doncs es tirin endavant. Aquesta és la situació i que replantegi el govern actual de Catalunya quina Catalunya vol. Aquesta és la pregunta del millor. Quina Catalunya volem? Una Catalunya on realment pràcticament es vagi despoblant tot el territori, perquè no tenim la mateixa igualtat de condicions que els altres ciutadans que viuen a ciutat, o si volem un territori equilibrat on hi hagin pagesos, on hi hagin pobles en el món rural, que som la prevenció dels incendis i som el manteniment d'una Catalunya verda. Si es vol una Catalunya verda, hi ha d'haver pagesos en el territori, perquè si no, a la llarga, entre forestals i bombers, no tindran temps a pagar-ho tot. Com es gestiona, mentrestant, el dia a dia de les explotacions agrícoles, de les explotacions ramaderes, de les explotacions forestals? Com es gestiona tot això mentre no hi ha la resposta que vostès consideren que seria l'adequada per part del govern? El dia a dia com es porta? El dia a dia, com comprendreu, és un dia a dia difícil. Un dia a dia que, si algú, quan parla d'Ucraïna, que voldríem que fos una guerra que s'hagués acabat, doncs almenys que tinguessin en compte que hi ha uns pagesos que produïm aliments, i el dia a dia de produir aliments per sota costos, doncs el dia a dia és molt difícil. Fa que moltes explotacions es replantegin si podran continuar o no podran continuar. Imagineu-vos amb la il·lusió que vas al tros, si saps que el teu producte, sigui vi, sigui oli, sigui fruita seca, doncs el vendràs per sota els teus costos de producció, que hauràs d'anar a fer tota la feina de l'any i replegar el fruit, i quan t'haurien de pagar el fruit el cost, el cost perquè poguessin tirar endavant les nostres explotacions es vagi per sota del cost. Com comprendreu, això desanima a la gent jove que tal com us he dit, i per nosaltres és una part molt important de que treballarem i estem treballant molt a fons que el recanvi generacional d'aquest país doncs tingui continuïtat en el marc del sector agrari. Senyor Guinovart, hem començat l'entrevista explicant que la protesta d'avui s'emmarca en aquesta escalada generalitzada dels preus i especialment dels preus dels combustibles, dels preus també dels productes fitosanitaris. S'han concentrat a les portes del complex químic de Repsol, Tarragona. Han obtingut algun tipus de resposta? Han pogut arribar a parlar amb algun dirigent de l'empresa? Algú s'ha adreçat a vostè, s'ha interessat per la problemàtica que pateixen? No, nosaltres no ens ha vingut a veure ningú del grup Repsol de dintre. La veritat és que tampoc ho esperàvem i tampoc també sabem que el poc que puguem dir-los nosaltres, ells el que han de fer és transmetre-ho a Madrid, però sí que sabem i tenim la certesa que avui doncs, s'ha picat molt alt. Des del grup Repsol han picat molt el Ministeri i el Govern, i hem picat al Govern de la Generalitat. Això sí que en tenim certesa perquè ens ho han transmès, però nosaltres hem vingut a fer la feina, hem vingut a dir els beneficis que tenen tant les grans superfícies com les pròpies indústries petroleres, aquests beneficis, i que lamentablement també venim a dir doncs que som la ciutadania els que paguem aquests dobles costos, aquesta inflació. La ciutadania hem d'assumir els costos i els pagesos no hi veiem un duro. Deia el senyor Cavall, abans l'anomenàvem el coordinador nacional d'Unió de Pagesos, en un article, ens enganyen, ens collen i ens trepitgen. Per això diem prou. Senyor Guinovart, permeti'm que li pregunti per les properes mobilitzacions en el marc d'aquesta campanya. Ens avançava tot just fa un momentet que estan preparant ja més accions de cara als propers dies. Bé, després de cada mobilització valorem i plantegem a veure cada 15 dies o un mes, a veure quina és la mobilització que entenguem. Ara hem de parlar tots els territoris i totes les comarques, no tan sols del Camp de Tarragona, sinó a nivell de país, de tot Catalunya, quina serà la propera mobilització. I un cop ja decidim entre tots quina és la propera mobilització, després
doncs decidim en cada territori més o menys fer l'acció que pugui tindre més sentit o que els pagesos siguin ells els protagonistes. Ja per acabar, senyor Guinovart, el veiem en imatges, ho compartirem tot això a través també de les xarxes socials de les 8 emissores que fan possible el programa, que és a peu mateix de carretera, amb tot conjunt de tractors en el mar d'aquest bloqueig que han ofert a les portes de l'empresa Repsol, la refineria de Tarragona. On es troben ara mateix, senyor Guinovart? Ja, tenim dos talls fets, una a l'alçada de la 240, que és on té Repsol i Repsol Química, i una altra a l'alçada de lo que és l'autovia, una mica abans, dos talls on la gent està repartida en aquests dos talls, i jo ara em trobo davant de les oficines de Repsol Química, que és allà on hem posat la seu per atendre els periodistes. De fet, hem pogut veure fins i tot algun tractor, algun vehicle que es mobilitzava, ho hem pogut fins i tot escoltar a través de la ràdio. Ara sí, de veritat, una darrera qüestió. Ens deia que aquesta mobilització s'allargarà fins pel cap baix les 6 de la tarda. La ciutadania, què és el que els diu? Si és que els apunten o reben algun comentari, algun input per part de la gent. És conscient també d'aquesta problemàtica? Nosaltres aquí sempre mirem de fer costat, sobretot el sector primari. Agents del territori. En aquests moments estic en el marc de la mobilització i és impossible veure la ciutadania. Nosaltres hem fet un tall, hem obert el tall, que per nosaltres la nostra intenció no ha sigut mai molestar els treballadors de Repsol, tot el contrari, hem donat, vam parlar amb els sindicats i els treballadors de 2:15 a 2:15, hem obert el nostre tall, l'hem tornat a tancar i no l'obrirem fins a les 6 de la tarda. La ciutadania està en el mateix, no és el mateix cistell, però és el mateix problema. Els treballadors de Repsol en aquests moments també tenen el sou congelat durant 3 anys i tot i que tenen un sou digne, però que també el tenen congelat i el que volem fer entendre també que la ciutadania ha de comprar productes de proximitat, productes de casa nostra, que si compres productes de proximitat i de casa nostra estàs donant suport a que els pagesos del país puguem continuar, i crec que la ciutadania ha d'entendre que aquesta inflació, que tots tinguin clar que no som els pagesos qui motivem la inflació, sinó que són les dues grans oligarquies que us he dit, tant dels fons d'inversió com les oligarquies de les grans superfícies. Pere Guinovart, coordinador territorial d'Unió de Pagesos al Camp de Tarragona. Moltes gràcies per acceptar la invitació del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al nostre territori. Que acabi d'anar bé la protesta, aquest tall, aquesta concentració que s'allargarà, com dèiem, fins a les 6 de la tarda, i estarem també a l'espera de conèixer quines seran les properes mobilitzacions en el marc d'aquesta campanya. La pagesia diu prou, que tant de bé poguessin cloure ja, si és la resposta esperada per part de l'administració. En tot cas, estarem a l'aguait i si fos una nova ocasió tornaríem a posar-nos en contacte.